aquest 12 de juny, el 12 de juny del 2026, que els que ens esteu escoltant per la ràdio va ser fa una mica, no em posaré a calcular ara mateix el temps, perquè s'estrena la pel·lícula de Todos los colores. Exacte, sí. Aprofitarem que el tenim aquí per veure què ens pot explicar d'aquest nou projecte i del seu personatge, el Panocha. Així el nomenen al tràiler, això és el que sabem. Però sobretot per fer una repassada a tota la teva trajectòria, que precisament no és ben bé curta. Així que veiem primer el tràiler, a veure què en penseu. Belu. Belén. Belén. Madre mía. Está muerta. ¿Qué hacemos? ¿Llamamos a su madre? Ni de coña. ¡Qué fuerte! ¿Vacilas al profesorado? Pues te juegas la asignatura. En el polideportivo hay un equipo de atletismo con silla de ruedas. O entrenas con ellos y participas en el torneo de fin de curso, o suspendes. ¿Correr? ¿Pero cómo vas a correr tú? Belén Bolt. ¿Eso y dos? ¿Y os vais a llevar? Genial, ya verás. Que aprenda a pedirlo bien. Pelita con Laurita, ¿no? Total. ¿Eso es Panocha? ¿Te gusta? Yo no sé si eso es para mí. ¿Pero por qué no? Belén. ¿Y quién es este chico? Nadie. Mamá, que no es nadie. ¿Te hago la zona del ano? No quiero que mi primera vez sea en una piscina. ¿Qué has pensado? No sé. Qué bien. Ups. Ya verás, como un día de repente dices que quiero estar en los Juegos Paralímpicos. Día es lunes. Llevo un mes entrenado a tope y a lo mejor esto me gusta y me importa, ¿no? Igual deberíais apoyarme. Es que tampoco somos adivinas. Dale, Verstappen. ¡Es el de la foto! ¿Qué foto? La del móvil. ¿Qué me voy? Que no, vamos. ¿Estás menopáusica o qué? Boom! És que té una pintorra. No, Jo sí, aquest sí. trailer sencer no l'havia vist. És Està molt genial. guai, està molt guai. Què ens pots dir d'aquesta pel·lícula? Perquè bueno, el tràiler ja deixa clar que el personatge que tu interpretes, el Panocha, és com l'amor de la protagonista, no? La Belén, interpretada per Mafalda Carbonell, i qui fa de filla al mateix temps de la Sílvia Abril. Exacte, sí. Una miqueta el que és el personatge és un noi que estava fora, llavors es portaven una mica de fa molt temps amb Belén, però abans no estava físicament igual, no? I llavors arriba i és com una mica aquest amor que dius, ostres, ara està diferent, no? I bueno, després es porten una mica millor i acaba, bueno, això ho haureu de veure, si no... Ho veurem, ho veurem. Clar, perquè tu, el teu personatge, se't veu moltes vegades en el poliesportiu on entrena la Belén. Com Sí. et vas preparar per fer aquest personatge? Vas haver de fer moltes piscines... En realitat jo sóc, en teoria, jugador de waterpolo. Vale. Uau. Però bueno, en realitat va ser una mica més el treball de química i una mica de treballar la relació, perquè bueno, sí que és una mica, estem bastant a la piscina, però en realitat passen moltes coses en diferents llocs. I l'Ivan ja de per si és bastant esportista. Crec que a càmera es pot veure, no, el bíceps? Va, per favor.